Mercat de la Concepció, ple de disfresses, acull el tradicional concurs de truites que dona el tret de sortida als actes de Carnaval als mercats. És la 15a edició d'una activitat oberta a la participació i la imaginació de tothom. La truita l'ha fet el mon marit. Porta bacon i formatge. Té molta traça, Truites de patata clàssiques, truites amb formes originals, truites amb colors i sabors, truites amb música. En definitiva, una vintena de truites són les que el jurat ha de puntuar, ha de classificar en 3 categories. La més bonica, la més bona i la més original. Nosaltres des de fa 3 anys que estem col·laborant ja amb els mercats de Barcelona i una de les activitats més divertides a participar i que més s'agraeixen és aquesta del concurs de truites, no? Perquè la gent porta les seves truites, passeges pel mercat, participes de la festa també del Carnestoltes. La truita més bona, la del Bar Manel, del Mercat de la Concepció, de patata i ceba. La més original, aquesta de nous, poma i mel, feta per la Mercè Massip. La més maca, la de la Pilar. I és una truita per etapes, amb diferents gustos. Hi havia una base d'espinacs, que era la cúpula, una mig de truita de carbassó, tot comprat al mercat, òbviament, tot producte fresc, i per últim uns pebrots vermells a la llet, que feien la base, i quan donaves la volta quedava de colors, i es l'obries i quedava de colors. El Mercat de la Concepció és un exemple més del que està passant a tots els mercats de Barcelona. Reconèixer també des d'aquí aquesta tasca que els 40 mercats de la nostra xarxa de mercats municipals continuen fent per mantenir viva 2 coses, les nostres tradicions i sobretot continuar prestant amb altíssima qualitat els serveis que demanden els nostres ciutadans. Aquest ha estat un matí de Carnaval als mercats que acaba amb la degustació de les truites i amb l'ambientació musical de la xaranga Batu a l'olla.